tema de la taula rodona és Europa, migracions i refugiats, que jo crec que és el tema nuclear i central en aquests moments per explicar Europa. Acabem de veure l'informe sobre la guerra d'Iraq, on queda claríssim la implicació, sobretot de Gran Bretanya i del ple en la guerra d'Iraq, que també no es pot explicar la guerra de Síria sense la guerra d'Iraq, es pot explicar tota la crisi dels refugiats sense aquesta cadena de conflictes. La crisi dels refugiats posa en evidència la debilitat d'Europa, és una crisi institucional, de valors, i jo crec, i plantejo ja ho llenço com un dels temes a parlar amb la taula rodona, una certa crisi moral i d'identitat europea, i que té un punt que és la por, com la crisi dels refugiats provoca la por en una part de l'opinió pública. Jo penso que no s'explica el Brexit sense aquest fenomen de por a l'altre, de por als refugiats, de por a la immigració, i el Brexit té les conseqüències que té i que estem analitzant fins a quin punt va afectar les eleccions. Jo m'interessaria, i per això faig aquesta introducció, que intentem obrir el focus al màxim possible a l'hora de parlar d'Europa, de migracions i de refugiats. És una crisi mundial que té un impacte directe a Europa i que Europa no ha trobat les polítiques coordinades per fer front a aquesta crisi. Per parlar d'aquest tema tenim, jo crec, una taula que pot aportar molta profunditat. Està l'Andreu Missé, que és director d'Alternatives Econòmiques i un dels periodistes que millor coneix Europa, Manel Vila, director general de Cooperació i Desenvolupament de la Sanitat, el Joan Raventós, director del Comitè Català de l'ACNUR, l'Agència de l'ONU per Refugiats, i la Laura Pelai, vicepresidenta general de l'àrea externa d'UGT i portaveu del sindicat. Jo, per començar, el que faria és plantejar, a partir del que hem parlat i de la biografia de cada un, una pregunta a cada un. Us plantejo ara les 4 preguntes i després cada un respon la seva i entrem ja amb el diàleg. L'Andreu Missé, que va ser cap de la delegació del país a Brussel·les del 2005 al 2012, i un dels periodistes que millor coneix la realitat europea, li preguntaria si la crisi dels refugiats és només la punta de l'iceberg d'una profunda crisi europea, i simbolitza una fractura dintre d'Europa. Al Manel Vila li preguntaria si té una llarga trajectòria en la defensa dels drets humans, té l'experiència de quan la guerra de Bòsnia, la implicació de la ciutat de Barcelona amb Sarajevo, el districte 11, és a dir, en aquell moment la societat barcelonina i la societat catalana es va implicar molt amb el que va ser la guerra. Aleshores, Barcelona va ser un símbol mundial en el rebuig a la guerra d'Iraq, inclús el Puig va dir que no seguirien el que deia Barcelona, és a dir, Barcelona estava en el centre. I ara la pregunta és si davant de la crisi dels refugiats Catalunya i Barcelona han perdut aquest lideratge en el rebuig, en la solidaritat, en el tema en el rebuig a les polítiques, sobretot les que fa l'Estat, i la solidaritat amb els refugiats. I jo li preguntaria què pot fer Barcelona i pot fer Catalunya per recuperar aquest paper. En el Joan Raventós, que és director del Comitè Català de l'ACNUR, diria si la crisi dels refugiats el que està posant en crisi és un dret sagrat, el dret a l'asil, si està posant en evidència la falta d'implicació dels estats a l'hora de donar suport a l'ONU en aquestes polítiques. I també li preguntaria què podem fer per resoldre aquests problemes. I a Laura Pelai, si la crisi dels refugiats i de les migracions el que està sent utilitzat com una excusa per posar en qüestió l'estat del benestar
del model europeu, els drets laborals, és a dir, si hi ha uns interessos que aprofiten aquest impacte i la por, aquest impacte que provoca la crisi dels refugiats per reconduir, entre cometes, el model europeu de benestar. I dit això, ara us demanaria que a vosaltres respongui aquestes preguntes i ja, a partir d'aquí, obrim el diàleg. Andreu? Molt bé, doncs bon dia a tothom. Moltes gràcies per haver-me convidat a parlar d'aquest assumpte. Jo penso que des que va haver la votació del referèndum de França i Alemanya el 2005, jo crec que hi ha un canvi històric a la Unió Europea. És a dir, és la primera vegada que el projecte es posa a fer una consulta als ciutadans de com estan les coses i surt un no previst. I jo crec que des que llavors anem enrere. És a dir, que vam improvisar com va poder el Tractat de Lisboa, que va ser el Tractat de Lisboa, va ser no, però és a dir, ja no va ser com a Constitució que volia fer, ja va ser molt semblant. Després va venir la crisi financera, va ser una crisi profundíssima, que la vam resoldre molt malament. Abans de la conferència que abans s'ha comentat molt, vam estar 5 mesos a reaccionar per resoldre el problema de Grècia que hagués pogut resoldre. Abans vam parlar malament del Trichet, però no hem dit els pecats del Trichet. El Trichet va pujar els tipus d'interès en plena crisi, que va ser el pitjor pecat que va fer. És a dir, el motiu que té la crisi, més de facilitar, va fotre la medicina contrària al que tocava. Doncs de tot aquest panorama que anem avall i que hi ha crisi financera mal resolta i mal gestionada, una gran política d'austeritat que encara ha agreujat més els problemes, ha augmentat les desigualtats. De tot això, per mi és molt més greu, i el més greu de tot, que és la crisi dels refugiats. És a dir, l'altre pot tindre mesures de tipus econòmic, és a dir, ara el Draghi s'ha inventat això de donar diners a preu baixíssim, tot es pot posar parxes. Ara, el que no es pot resoldre és quan els europeus renuncien a el que ells han establert els seus propis lleis. En la Carta dels Drets Humans, en la Carta de... Llavors, la crisi dels refugiats, vosaltres ara no us en recordareu, el que es va dir al gener d'aquest any. És a dir, el 2015 és un any que va haver moltíssims refugiats, perquè van ser expulsats per motiu de la guerra. Llavors, Alemanya n'havia citat 1 milió, hi va haver començar molts moviments en contra del país, i llavors van començar a sortir que després van començar a prendre mesures. És a dir, mesures des de controls dels funcionaris. A Dinamarca els prenien els diners i els prenien les joies perquè havien de pagar les despeses de l'estat de benestar. És a dir, a l'altre van posar barreres físiques. És a dir, que es va crear el gener-febrer del 2016 tot una mostra que es va veure clarament que Schengen, que és el tractat que permet el moviment de persones, estava en crisi. I llavors van sortir comentaris bastant espectaculars, com dir, això és com va arreglar amb 6 setmanes o l'Europa es trenca. És a dir, que ja els comentaris eren ultimàtums. És a dir, que Europa es trenca, això no dura, això no s'aguanta. El Juncker va dir una frase ben curiosa que va dir, diu, si Schengen se'n va a l'aire, l'euro desapareix i també el mercat únic. Jo ho penso així perquè trobo el problema que Schengen fracassi o que és l'euro. És a dir, semblava com si l'euro fos el valor suprem. És a dir, escolti, si nosaltres tenim un valor en si que és el moviment de les persones per tot el territori, doncs no cal buscar més causes. Escolti, això, si nosaltres tenim un compromís d'acollir refugiats perquè el tenim per llei, si l'incomplim, el problema és aquest. El problema és que nosaltres som incapaços de complir la nostra llei. Aquest és el fonament del projecte europeu. Per tant, és a dir, si nosaltres fem això... Bé, llavors, en aquests moments d'espant, sortien comentaris com dir el ministre d'Economia del Xou de fer un plan Marshall als països aquests d'on venen els emigrants. O el president de la Comissió Europea dient hem de fer un pla Juncker per invertir en tots aquests països i perquè no vingués ell. Però parlaven com si la gent no venia perquè hi havia unes guerres
hi havia tota una situació, és dir, això el mes d'opinions es va, no sé si em vull allargar més o no, però dic que això es va fer un parche, que és un parche que és per mi la gran il·legalitat, que és l'acord amb Turquia. Que l'acord amb Turquia és l'acord de dir, bueno, és a dir, això és el mes de març, portàvem ja 2 mesos de desesperació, no sabien què dir, què fer, acabàvem vivint més països que feien més Àustria, Hongria, Suècia, tots els països, és a dir, per no parlar de tot el conflicte del Brexit, que té un trasfons d'immigració, és a dir, tot el conflicte del Brexit ve, la raó fonamental, l'argument fonamental és, i ja s'ha vist després, les manifestacions d'agressivitat de molts immigrants contra els estrangers. Però els estrangers aquí, europeus, no, és dir, això és que és dir, Europa té un problema gravíssim. El que s'haguessin dit els alemans, si haguessin dit alguns clar que això ho van fer una vegada, però van donar els inglesos, tot això, no? Aquest deixem el poble. Aquest tractat va ser una cosa que no podia haver de cap manera, perquè no havia de ser un acord d'Europa amb Turquia. Això va ser formalment, però a la pràctica va ser un acord d'Alemanya amb Turquia. I això demostra que va fer una cosa improvisada, no? D'acord, teníem 3 punts bàsics que nosaltres els dèiem, escolti, si vostès ens acullen, nosaltres els enviarem tots els immigrants que no estiguin ben documentats, els enviem a vostès, i a canvi, vostès rebran 6.000 milions d'euros, a canvi, vostès tindran visa per poder venir aquí tots els tours que vulguin, i a més, reemprendrem les negociacions que teníem parades d'adhesió de Turquia a la Unió Europea. Els ports, fantàstic, però tot era una cosa basada en una falsedat. És a dir, els europeus no podien fer aquest acord de dir nosaltres us portarem la gent allà. Per això, la prova és que no ha funcionat. Perquè els jutges grecs es neguen a enviar, escolti, jo no puc enviar aquesta gent allà, perquè és un refugiat, que no és el mateix que un immigrant. Un refugiat és un senyor que si va a aquest país el poden matar, i nosaltres amb els que tenim el compromís és amb els refugiats, no amb els immigrants. És a dir, és un compromís legal, que és sempre una gran diferència amb això. Una cosa és una actitud de solidaritat amb els immigrants, però amb el refugiat nosaltres tenim el compromís que els acollirem. I que no els enviarem. Llavors, aquest acord vulnera 3 punts fonamentals de la Carta dels Drets Humans. La Carta dels Drets Humans Europea és del 2000, però té el mateix valor que els tractats, perquè l'article 6 del Tractat de la Unió Europea diu que la Carta dels Drets Humans té el mateix valor que un tractat. I aquesta carta, llavors aquesta carta diu que nosaltres acceptem els principis de la Convenció de Ginebra del 51 i un protocol de protecció als refugiats. Què vol dir? Que no farem devolucions en calent, que no farem devolucions col·lectives i que, per posar alguns dels drets, i que els menors tenen prioritat sobre les decisions dels estats. Els estats populars no poden vulnerar la protecció dels menors. Per tant, vam fer un acord il·legal. Doncs la mateixa naturalesa de l'acord ha fet que no es pogués ser possible, i una de les compensacions que se'ls donava als turcs, que era la més eminent per ells, que era el visat, ara Europa no els dona, perquè els exigeix que corregeixin la legislació sobre terrorisme, que és una legislació que tenen antidemocràtica per tot arreu, que tenen altres els periodistes, els acadèmics, tot el no. Europa, per mi, des d'aquest 2016, està en la crisi profunda, perquè això és una crisi del projecte. Nosaltres anem per al món presumint que és un projecte de valors, és un projecte de drets, i després només parlar de drets. Nosaltres parlem de drets, el que té aquests drets. Ens els hem saltat olímpicament en un tema fonamental, per tant això per mi sí que és una crisi de veritat d'Europa. Molt bé, gràcies. Manel Vila. Moltes gràcies. Agraït a la invitació
m'havia preparat una intervenció per explicar el que em pensava i després el torn de paraules. Sempre a la intervenció sempre penso que he de treure al màxim les referències a unes vivències personals amb el tema de Bòsnia, Sarajevo i tal, però el moderador m'ho ha posat a huevo per la pregunta que m'ha fet, o sigui que no en tindré. Jo us he de dir que us agraeixo amb la invitació, que estic rodejat de col·legues i amics, per tant he de començar dient que estic una mica cansat de parlar d'aquests temes i em cansen. Potser és per edat, potser és per no sé quant, però ara ja portem aquí un any que tots els debats, tots els seminaris, tots els congressos que fem es té que introduir alguna conferència sobre el tema de refugiats. M'agradaria que algú tragués una samarreta de Jesuí Bagdad, perquè la setmana passada va haver-hi un atemptat que el més horrible que hi ha hagut en l'últim any i no hem fet cap Jesuí París o Jesuí Brussel·les. El tema dels refugiats, els exiliats, els camps de refugiats i el malament que ho està passant a l'ACNUR des de fa 50 anys és continu i a les afores de Nairobi hi ha uns camps de refugiats del que va passar a Somàlia i del que va passar, que són ciutats. Inclús a l'Orient Mitjà l'agència que s'encarrega de Nacions Unides als refugiats pels palestins va tenir que canviar de nom i no es diu ACNUR, sinó que es diu UNRWA, pensant que seria un tema que no se solucionaria mai, per tant anem a fer-li una agència i un nom específic per ells. Estem parlant de refugiats i estem parlant de la crisi aquesta d'Europa perquè ens ha tocat aquí ara, en aquest moment, i algú ho ha posat mediàticament, però és una vergonya d'Europa el que està passant i no és una crisi de refugiats. El moderador em deia que fes unes referències amb el tema de Bòsnia. El gran titular de l'any 93 d'un dels diaris és què passarà amb 1.200.000 bosnis recorrent Europa. No ha passat res. No ha passat absolutament res. Amb 1.200.000 bosnis, a veure, hi ha un bosni que juga a la selecció sueca que no ha marcat cap gol durant l'Eurocopa i això ha sigut notícia. Hi ha un fill d'un bosni que jugava al Barça i que està ara jugant a la Lliga anglesa. És el que ha passat amb els bosnis i aquella gran crisi que hi havia de què faran 1.200.000 bosnis recorrent per Europa després de la crisi dels Balcans. Però és que a més parlar-ho aquí a Europa també té trons. Soc fill de refugiat, Argelers i Sant Ciprien, d'un refugiat que es va escapar quan el deportaven cap a centre Europa, o sigui que tenim una trajectòria a sobre que no ens tindria que ser tan aliè parlar d'aquests temes. Avui parlarem de Dublín, de l'acord de Dublín, de Tampere, de Schengen, de lleis i reglaments. Jo he estat a Kayakov, no sé si a algú li sona Kayakov, però Kayakov és una ciutat grega al costat de Bodrum, que també es diu Halikarnasso, i Kayakov és una ciutat que l'any 24 es va decidir que tots els habitants grecs d'aquella ciutat passessin a viure a les illes i tots els habitants turcs de les illes passessin a viure al continent. I això es va fer després de la Primera Guerra Mundial. I Kayakov està abandonada, menjada per la natura, expressió, natura mediterrània, com des de l'any 24. Però algú va decidir que tothom ha de fer les maletes i es fes aquest moviment de població a Europa. Fa 2 anys vam veure i vam llegir a les notícies i ningú va aixecar la mà com famílies que es consideraven prorusses i famílies que es consideraven proucranianes o ucraïneses tenien que fer les maletes i canviar de barri, perquè avui a Donetsk o a Mariupol els barris són, no sé, no es pot dir ètnicament nets, perquè no és una qüestió ètnica, però hi ha barris per famílies russes i barris per famílies ucraïneses. I això ho hem llegit, ho hem vist.
Hem tingut aquí a Catalunya, a Barcelona, durant el 2014 i 2015, la majoria de peticions de refugi i d'asil han sigut nois ucraïnesos, que no volien apuntar-se als serveis militars obligatoris que hi havia als seus països. I això ens ha passat als nassos. Aquí a casa nostra ha tingut que ser un cop de puny, un crit a l'alcaldessa de Barcelona un 28 d'agost, me'n recordo perfectament, perquè vam estar parlant, un 28 d'agost dient, he fet unes declaracions a la sortida d'unes jornades que si a l'Estat no sap solucionar-ho dels refugiats, que ho passin a les ciutats, i les ciutats ja farem ciutat refugi i ens ho muntarem. Això va ser portada a La Vanguardia. Perquè portàvem, jo creia, i ho havia parlat amb l'alcaldessa el mes de juny, que 400 cossos morts flotant davant de les costes de Lampedusa al juny del 2015 reaccionaria l'opinió pública. No, encara no vam reaccionar prou aquí a Europa, però el naufragi dels 400 cossos, que ho recorden, és un 13 d'octubre, el papa Francesc aquest any farà una cerimònia, farà un recordatori, home, 400 cossos amb els salvavides mal fets i mal repartits flotant per les costes de Lampedusa podria ser prou fort perquè l'opinió pública reaccionés. No. Vam reaccionar per la foto de l'Ailan a la costa turca, podria ser, o no vam reaccionar tampoc per el que va passar en el pis soterrani de l'estació de Budapest, que també podria haver tampoc. Possiblement va ser aquell camió amb 70 cossos en una estació de serveis entre la frontera d'Àustria i Hongria, perquè trobar-se un camió frigorífic amb 70 morts a dintre d'Europa. Però sembla que des de fa un any ens tinguem que reaccionar rapidíssimament per aquest tema quan a la sortida de Nairobi hi ha milions, els refugiats aquests que han vingut a Europa portaven molts 4 anys en un camp de refugiats o a Turquia o a Jordània o al Líban, alguns, amb el pitjor dels casos, es van refugiar de la crisi de Síria i se'n van anar a un camp de refugiats a Iraq, perquè també hi ha camps de refugiats siris a Iraq, i amb això ens hem passat 4 anys en lliga perfectament, i ho deia el nostre moderador, per algunes persones, que la guerra dels Balcans és la guerra de la nostra generació, demà fa 21 anys del genocidi de Srebrenica. Demà fa 21 anys que amb un enclavament segur, amb cascos blaus holandesos, enclavament segur per les Nacions Unides, s'abandona el dia 11 de juliol amb l'enclavament segur i 2 dies més tard 8.373 homes són fusellats. Silenci de la comunitat internacional, amb el que passa a Síria durant 4 anys i ara estem reaccionant com podem perquè ens han vingut aquesta gent a treballar a Europa. És un pèl cansat aquesta qüestió. No és una crisi d'estats, no és una crisi de conflictes nacionals. El que està passant és que cada cop hi ha més desigualtats. I ara és per la guerra de Síria i dintre d'uns dies pot ser per qualsevol conflicte de l'Àfrica. No hem parlat, perquè m'interessa més parlar de l'altra zona, de com s'ha abordat el tema de Ceuta i Melilla i on estan els camps de refugiats i on es concentren la gent que volia parlar de Ceuta i Melilla, perquè es concentren en algun lloc i serà mediàtic quan algú li toqui o algú cregui que té que ser mediàtic. Parlem de 4 vaixells que estan en aquest moment fent tasques humanitàries en el canal de Sicília entre la costa de Líbia i de Lampedusa, però ningú aixeca la mà per explicar com aquests milers de persones han creuat el desert per arribar a les costes de Síria. Hi ha un negoci que hi ha darrere aquest tema i anirem parlant dels 54.000 que tenim a Grècia o dels 164.000, crec que és l'última xifra, que encara no tenen l'acreditació aquí a Europa. No sé, em sembla que hi ha masses universitats, masses think tanks i masses centres d'opinió
que fem aquesta reflexió i que costa moltíssim de trobar-li alguna resposta amb aquestes jornades. Hem externalitzat ja les guerres, perquè he estat he vist en primera persona Bagdad i la guerra d'Iraq, i era una guerra feta per empreses. Els estats l'únic que donaven és la cobertura. Hem externalitzat ara les fronteres i estem aviat externalitzarem inclús l'ajuda humanitària i farem algunes bases d'execució i algun concurs públic perquè quan hi hagi un camp de refugiats s'hi presentin empreses per gestionar el millor possible el camp de refugiats amb ares de la transparència i amb ares que segur que serà més econòmic que ficar-hi les entitats. Però per sort jo crec que hi ha centenars de ciutadans anònims que van a la planta soterrània de l'estació de Budapest, que van a les costes de Lesbos i a les costes de Quios quan és menester, o que ara estan treballant amb els camps no oficials de Grècia. Hi ha una excessiva institucionalització que no facilita la feina, que els informes deixaran molt clar que no és tot responsabilitat dels estats, inclús els criticaran pel seu voluntarisme i per la poca professionalització que tenen, però després ens farem fotos quan els nomenin catalans de l'any. És una roda que ens toca jugar i jo els vull dir que és cansat. En aquest aspecte de la pregunta que em feies, jo crec que el que falten són líders, falten polítics agosarats, polítics que s'ho creguin, fan falta intel·lectuals que trenquin rumors i que creïn opinions, fa falta que les grans entitats i institucions que marquen pautes, que per ara no hi són i ni se les espera, no sé, doncs fa ara 20 anys una meravellada va crear el districte 11 i quan encara estàvem discutint si es tenia que ajudar o no es tenia que ajudar a Sarajevo perquè no sabíem on estaven els bons i on estaven els dolents, algun alcalde va dir nosaltres sabem on estan els que pateixen. I els que pateixen és que al segle XX hi ha una ciutat de 450.000 habitants sense llum, sense aigua, sense gas, sense serveis bàsics, sense medicina, sense aliments, i hem d'anar allà i hem d'intentar entrar-hi. L'actuació del districte 11, ara 20 anys després, que se sap que devia ser alegal, devia ser anticonstitucional, devia ser qualsevol cosa, és molt estrany que l'any 95 la ciutat de Sarajevo, reunida en Consell Plenari, decideixi demani l'adhesió a Barcelona i que l'Ajuntament de Barcelona, reunit en Consell Plenari, decideixi nomenar el municipi de Sarajevo al districte 11 de la ciutat. Segur que això deu ser. Ara, ens fa falta líders i polítics que tinguin valentia per dir que el problema no són els refugiats, mai han sigut els refugiats, mai seran el problema els refugiats, sinó que el problema és trobar la política. De veritat que ningú pot trobar aquell article 26, mira que l'hem demanat, segur que a totes les legislacions hi ha un article 26 que admet fer el que està prohibit amb els articles anteriors. I deu haver un article 26 que permeti que la gent que està en el soterrani de l'estació de Budapest vingui a buscar-se la millor vida a unes altres zones. L'informe que vam demanar nosaltres deia no es pot, amb l'actual normativa no es pot tramitar i no es pot fer entrar a Europa gent sense papers. I nosaltres hem contestat que els que estan a Lampedusa ja estan a Europa. Aquest article ja no ens serveix. El cert és que aquí a Catalunya hi ha uns pisos preparats que estan buits, que a moltes altres ciutats hi ha pisos preparats que continuen buits, hi ha una gent en els camps que està visquent en unes condicions totalment infrahumanes, però ja us dic, no ens té que preocupar perquè està a Europa, és que els camps de refugiats a Jordània, a Turquia, al costat de Nairobi o al Sudan del Sud estan en pitjors condicions. A partir d'aquí jo crec que podria aprofitar un minut més, deixeu-me, per parlar de bones experiències, i jo crec que es parla poc de Canadà,
Es parla molt poc de Canadà i del sistema que té Canadà. Canadà cada any accepta 150.000 immigrants i no discuteix si són econòmics, polítics, refugiats de guerra. Entenen que per la seva demografia el país necessita una certa xifra i té uns canals preparats per això. O podríem parlar, i es parla molt poc fins que no hi hagi una crisi, de com Líban, un país de 4.400.000 habitants, està aguantant 1.200.000 refugiats. Aquest percentatge no hi hauria cap país, cap ciutat, cap poble del nostre voltant que pogués aguantar aquest percentatge. I en canvi no és notícia, no se'n parla, ens va bé com ho estan fent, estan una mica lluny, jo el que dic és Istanbul, com deia el Serrat, està a l'altra punta, no? Però com ha reaccionat un país veí del conflicte de Síria per entendre que durant un temps, perquè ho tenen claríssim ells, no? Durant un temps els tenen que acollir, perquè dintre d'un temps els tenen que acompanyar a que tornin a Síria, és un exercici prodigiós, crec que hauria de constar com una bona experiència i en canvi no en parlem. Vol dir que he d'acabar amb bones experiències, i crec que el cas de Canadà i el cas de Líban són bones experiències, però és un pèl cansino estar parlant contínuament d'aquestes solucions aquí a casa nostra quan tenim els pisos buits i per tràmits administratius no es pot tirar. Gràcies, Joan. Bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per la invitació i per estar present aquí avui en aquesta taula. Per mi és un plaer estar aquí a l'Escola d'Estudis Federalistes d'Esquerra. Jo el que faré d'alguna forma és respondre directament les teves preguntes, però després passar una miqueta el que m'havia preparat com a explicació molt numèrica, com veureu, però és que malauradament s'ha de parlar de xifres. Crisi del dret d'asil. Jo crec que diria més una reducció de l'espai d'asil a nivell global i això té diferents... Sobretot es presenta a diferents indrets del món i especialment a Europa, és un reflex clar, però no només a Europa. Per exemple, en aquests moments el govern Kenyatta, que ha sigut un govern d'acollida de persones refugiades, de fet en té 660.000 persones sota la seva protecció, ha dit que el camp de Dadaab, que és el camp més gran del món, que té en aquests moments 350.000 persones, ha de ser tancat a finals d'aquest any. No sabeu el que implica això en termes de l'impacte que pot tenir en les persones, perquè la majoria de les 95% de les persones que viuen a Dadaab són somalis, persones que no volen tornar a casa seva perquè saben que la seva vida està en risc i la de les seves famílies. Quin és el motiu que dona Kènia per tancar el camp de Dadaab? Doncs bàsicament que consideren que l'atemptat que va haver a la Universitat del nord de Kènia, no me'n recordo de quina ciutat, que van morir 150 persones, potser no ho teniu a la memòria, però va ser a finals del 2014, si no recordo malament. Les persones que van cometre aquest atemptat venien de Dadaab, quan és sabut que no és així. Què vull dir amb això? Que aquestes tensions, aquests discursos que deies tu al principi, de por a la diferència, de por a l'altre, etc., o de culpabilitzar el que és diferent o el que és un altre indret, no només calen a Europa, sinó calen a molts llocs del món. I això és una preocupació perquè el que té, la conseqüència que té és la reducció de l'espai d'asil. Però el més important que hem de tenir en compte és que el dret d'asil és un dret consagrat, és un dret que forma part de la Declaració Universal dels Drets Humans, és l'article 14, un dret primari, bàsic, però sabem que la Declaració Universal dels Drets Humans no és vinculant, és a dir, per molt que estigui incorporada a l'ordenament jurídic de moltes constitucions, és allà quan es converteix en vinculant als estats, però a nivell global la convenció no és vinculant. Són les seves convencions, els tractats, els que fan que aquells drets es converteixin en obligacions dels estats. I és cert que els 148 estats tenen signada la Convenció de l'Estatut del Refugiat, i aquests 148 tenen l'obligació de o bé garantir la correcta aplicació de la Convenció i el seu protocol que no és signat per tots els 148 que tenen firmada la Convenció. Si no recordo malament, hi ha 146 que tenen firmada la Convenció del protocol del 67, que bàsicament el que fa és
El protocol és dir, el dret d'asil que d'alguna forma s'articula dintre la Convenció del 51, que s'havia pensat només pels ciutadans europeus, la Convenció neix per resoldre un problema europeu, a partir del 67, amb el protocol, s'obre a tota la resta del món, a tots els ciutadans del món. Un dels països que no té signat el protocol del 67 és Turquia, per portar un element addicional de... És a dir, a Turquia, en principi, només els europeus podem anar a demanar asil cap altre ciutadà, cap altre país del món. Què són els refugiats que estan sirians o d'altres que estan a Turquia en aquests moments? Bé, hi ha una llei d'asil en la que Núria participa molt a l'hora de la seva elaboració, que és de l'any 2000, finals del 2014 també, que el que fa és una figura de ciutadans acollits, o un nom, ara no recordo exactament, però és una figura que no té res a veure amb el que diu, ja sigui l'Estatut del Refugiat o com a Europa tenim la protecció subsidiària o la protecció humanitària. És una altra figura. Però al mateix temps s'ha de reconèixer que Turquia, durant aquests últims 5 anys, que la guerra de la crisi de Síria està en marxa, ha acollit a 3 milions de persones i els ha donat aixopluc, i això és una realitat que ningú pot negar. Així, més que una crisi del dret d'asil, jo diria una reducció de l'espai d'asil, i preocupant en el sentit que de les grans convencions que protegeixen els drets humans de tots nosaltres, crec, si no em vaig mal errat, l'única que pot ser revocada és la Convenció sobre l'Estatut dels Refugiats. És a dir, un estat signant d'aquesta convenció pot decidir en un moment determinat, mira, escolta, jo d'això ja en tinc prou, la revoco dintre del meu ordenament jurídic i la deixo d'aplicar. La conseqüència que podria tenir això, imaginem que el govern kenyata decideix que, mira, escolta, jo amb aquestes condicions ja no puc fer-ho més, no puc acollir perquè tinc risc de seguretat dintre del meu país, etc. Cancel·lo, revoco la convenció dintre del meu ordenament jurídic. Això pot tenir un efecte dominó a nivell global que pot generar conseqüències imprevistes per tots nosaltres, perquè ningú és lliure de ser un dia una persona refugiada. Per això, la reducció de l'espai d'asil no en parlaria d'una crisi, sinó que pot, en el temps, si no es prenen les mesures adequades a nivell global, doncs pot tenir conseqüències conseqüències d'una crisi real i efectiva del dret d'asil, que crec que no estem en aquesta fase. Falta la implicació dels estats a les Nacions Unides. Bé, les Nacions Unides és una organització imperfecta a tots els nivells, té moltes habilitats, però si no existís s'hauria de crear. És a dir, és un cercle viciós que es fa difícil saber per on comença el problema i quina és la solució. La realitat és que vivim en un món organitzat en base a un resultat d'una Segona Guerra Mundial i això té unes conseqüències en l'equilibri de forces i de poder en l'ordenament internacional clares que s'estan mostrant ara amb la conseqüència de grans fluxos de refugiats, no només a Europa, a molts indrets del món, ja ho explicaré una mica més endavant, les grans xifres i per què aquest etnocentrisme europeu que estem en aquests moments, que fixem en aquest 1.300.000 persones que han arribat des de l'1 de gener del 2015 fins a mitjans d'aquest mes, fins a mitjans d'any, fan que pensem que és un volum enorme, que ho és, no ho podem menys tenir, però la realitat és bastant més rellevant. Aleshores, falta la implicació dels estats. Jo crec que falta la implicació dels estats per articular un govern mundial que permeti resoldre els grans conflictes que generen aquests desplaçaments forçats arreu del món. No hi ha una voluntat real de resoldre conflictes com el de Síria, com el d'Afganistan, com el de... De fet, perquè us feu una idea, el 64% dels refugiats que hi ha al món, que són 21,3 milions de persones, provenen de 4 grans conflictes: Síria, Afganistan, Somàlia i, me'n deixo un, Palestina. Aquests són els 4 grans conflictes que, resolint-los, resoldríem el 64% de les persones afectades pel fenomen del refugi. Home, creieu, i és una pregunta que us faig, que algú està intentant trobar solucions reals en aquests conflictes? Doncs, honestament,
des de la meva humil opinió i no com a director del Comitè Català del Nord, crec que no s'estan cercant, i aquestes s'han de trobar en el marc dels mecanismes articulats per les Nacions Unides i en les relacions multilaterals i bilaterals. No s'està fent. Què podem fer per resoldre? Doncs resoldre els conflictes. És que és obvi que si no es resolen s'han de trobar altres tipus de solucions, solucions humanitàries, solucions transitòries, solucions d'integració local, solucions de reassentament. Són solucions petites per resoldre un problema, per intentar posar tirites en un problema molt gros. Però el que sona utòpic, però l'única manera d'intentar afrontar aquestes circumstàncies és resolent els conflictes. I ara sí, us explico una miqueta les grans xifres a nivell mundial que afecten el desplaçament forçat. Dir-vos que l'ACNUR va publicar a mitjans del mes passat, el 20 de juny, que és el Dia Mundial de les Persones Refugiades, un informe on deia que hi havia 66,3 milions de persones desplaçades a la força, de les quals 21,3, com us he dit, són refugiades. Una part d'aquestes, uns 16 milions, estan sota l'empara de l'ACNUR i els altres 5,2 milions estan sota l'empara de l'UNRWA. A part d'aquestes 21 milions, clar, fins a 65 hi ha un gruix important, són els desplaçats interns, són uns 40,3 milions de persones. I els desplaçats interns, clar, és com una sèrie adelantada dels refugiats. És a dir, la tendència que estem veient és que durant els últims 10 anys el desplaçament intern ha anat creixent de forma exponencial, mentre que el refugi s'ha anat més o menys estabilitzant fins l'any 2012-2013, on hem vist que hi ha hagut una tendència al creixement del refugi. Per què? Perquè la gent, quan fuig de casa seva per un conflicte, per una situació de crisi, de guerra, etc., el que fa és primer moure's dintre del territori per veure si pot fugir del conflicte dintre de casa seva i esperar que pugui retornar a casa seva. Quan això no es produeix, el que fan és creuar la frontera i cercar-se en un altre estat. El que estem veient aquests últims 2 anys, en contra de la tendència que algun pugui tenir imaginaris, que el desplaçament intern tendeix a estabilitzar-se. I la previsió és que en els propers 2-3 anys el refugi tendeixi a estabilitzar-se. És a dir, que el volum total de persones refugiades fora de les fronteres dels seus estats de residència s'estabilitzi. Això no vol dir que disminueixi, estem en xifres històriques i no té previsió de que això es produeixi. Per què? Perquè els 4 grans conflictes, que són els que realment poden fer baixar aquestes xifres, no tenen visos de resoldre's. Ni Afganistan, ni Palestina, ni Síria, ni Somàlia. I a més s'estan afegint altres conflictes, com el de Iemen, que està totalment fora dels radars, perquè és un conflicte que està afectant, ja té un volum de desplaçament intern molt elevat, i això vol dir que es produirà tard o d'hora un desplaçament d'aquestes persones cap a l'exterior, fan que Iemen i altres. Per exemple, avui fa 5 anys que es va crear l'estat de Sudan del Sud, és a dir, el primer estat independent que s'ha generat a Àfrica des dels últims 30-40 anys, i en aquests moments Sudan del Sud passarà a ser, dintre de ben poc, serà un altre dels països que està entre el club de més d'1 milió de refugiats fora de les seves fronteres, tot i la seva gestació tan propera. Hi ha més de 2,6 milions de persones dels 5 milions d'habitants de Sudan del Sud que estan desplaçats a la força, dels quals 1,1 està fora del territori sud-sudanès. Algunes dades així que per mi clamen al cel. El 51% dels refugiats, no dels desplaçats a la força global, són menors de 18 anys. És a dir, tenim una generació perduda si això no trobem una solució per a ells. Què més? Així com a dades molt rellevants, jo crec que és important tenir-les en compte. Un 80% són dones i nens, i després ara el que hem estat veient durant aquests últims mesos és que tot això ha generat un increment, un augment del nombre de persones que arriben a Europa. I no ens hem d'estranyar, és a dir, la zona de benestar més propera, de desenvolupament més propera a aquests 4 grans conflictes i altres, és Europa. Llavors, si es desborden aquests conflictes en aquests països i el 85% dels refugiats, és a dir, quan fan el creuament d'una frontera, van a parar en un primer país d'asil i són aquests, el 85% de tots ells estan vivint a països en vies de desenvolupament.
Doncs els sirians el primer que fan és anar a parar a Turquia, que no seria un país en vies de desenvolupament, però després al Líban, a Jordània, a Iraq, els somalis se'n van a Kènia, se'n van a Etiòpia, se'n van a països que tenen molt poques capacitats d'acollida d'aquestes persones. I el següent pas és, si jo no puc desenvolupar, no puc tenir una vida digna en aquells països, el que faré és agafar el portànter i seguir caminant. I mentre això no ho tinguem present, veurem que aquests fluxos seguiran arribant a Europa. Podrem bloquejar-los més o menys a través d'acords il·legals com el de Turquia, acords que, per cert, hem de tenir en compte que no són nous. És a dir, l'acord de Turquia és com una volta de torca més a acords que sobretot Espanya n'és precursora. Espanya, Marroc, sí. De precursora en els acords de cooperació i immigració que porta a donar a terme Espanya des de l'any 2099, si no recordo malament, i que si un veu en sèrie històrica aquests acords, quan es van firmant i quin impacte té són les morts en la Mediterrània i a l'Atlàntic, de cara a les persones que van fins a les Canàries o que intenten arribar fins a Tarifa, doncs és una realitat. La diferència en aquest cas, substancial, és que fins ara els acords espanyols no afectaven aquells que optaven a la protecció internacional i aquí l'acord d'Unió Europea-Turquia és pervers en el sentit que aquells que podien optar a ser refugiats de territori europeu poden ser deportats, retornats, diguem-ne com vulguem, retornats a Turquia. De fet, aquest acord, les xifres que jo he pogut veure, ha implicat una devolució de 1.552 persones cap a Turquia i en principi hi havia un esquema que el que deia que per cada sirià que retornava a Turquia Europa n'acceptaria un en reassentament, que no seria la mateixa persona, seria una persona que estigués en alguns dels 26 o 30 camps de refugiats que hi ha. En realitat, d'aquest esquema 1 per 1, el que s'ha fet és un 354 han arribat a Europa. És cert que dintre d'aquests 1.552 sirians n'hi ha ben pocs, deuen haver aquests 300 o 400, n'hi ha ben pocs. Molts han retornat voluntàriament perquè no volien quedar-se confinats a les illes, perquè és la situació que es troben. No estan tots confinats en centres de detenció, sinó alguns d'ells estan confinats a la pròpia illa, no poden agafar un ferri per anar a territori peninsular. Dir-vos que és cert que l'any passat va rebre, no m'allargaré molt més, 1.260.000 sol·licituds d'asil. És una xifra que duplica la del 2014, però ens pensem que això s'ha aturat, o sigui que aquest flux s'ha acabat i en realitat fins a maig del 2020-2016 ja hi ha més de 400.000 sol·licituds d'asil fetes, que duplica amb escreix les sol·licituds fetes durant el mateix període de l'any passat. És veritat que aquí hi ha un efecte, impacte de les grans xifres dels mesos de desembre, dels mesos de novembre, etc. Però si mirem les noves arribades a Europa, a dia d'avui estan comptabilitzades 230.000 persones arribades a territori europeu i el principal flux d'arribada toca terra a Itàlia i no a Grècia, tot i que hi ha un impacte als dos tres primers mesos, 2 mesos i mig. Així que, la realitat és que la situació europea no és una situació que només afecti a Europa, és a dir, el fenomen migratori al continent americà, sobretot a Centreamèrica i el corredor migratori que va des de Centreamèrica cap als Estats Units, doncs mou aproximadament entre 400 i 600.000 persones l'any. Sí, no estem parlant del millor 15.000, però no és una xifra tan llunyana. El corredor del sud-est asiàtic és un corredor molt menor, però un corredor molt rellevant. I moltes vegades tenim aquesta visió que tots venen aquí, és a dir, que tenim aquesta sensació i llavors es generen aquests discursos dintre del Brexit, dintre de França, per exemple, és un eix cabdal en la política francesa i que pot tenir un efecte realment desastrós, que és la posada al govern d'un partit com el Front Nacional,
I la realitat és que els principals fluxos migratoris en el món no són sud-nord, són sud-sud. I és una reflexió que hem de tenir en compte. És entre països del sud on s'intercanvien més persones, perquè normalment les persones, com nosaltres, intentem anar el més a prop possible per poder viure d'una forma més digna. I la realitat, si mirem les dades de l'OIM, és que els ugandesos se'n van cap a Etiòpia o se'n van al país que estigui més al Camerún, etc., on tinguin més oportunitats a prop, perquè més moltes vegades poden parlar, són de la mateixa comunitat, del mateix tipus de tribu, es poden trobar amb persones familiars, etc. I aquesta és una realitat que moltes vegades s'oblida. Així que, a partir d'aquí el debat. Molt bé, gràcies Joan. Laura. Bé, merci per la invitació, perquè la veritat és que moltes vegades el dia a dia ens mata i està bé poder asseure d'un dissabte al matí i fer algunes reflexions. Jo us faré un parell o tres de reflexions, segurament molt disperses, però que jo crec que al final ens aconseguiré crear un cert relat sobre el que està passant, unes certes reflexions. A mi m'agradaria vincular-les molt amb Europa, però també m'agradaria ser molt autocrítica i faré un parell de reflexions sobre el rol que els sindicats hem de tenir i el sindicalisme amb tota aquesta història. Començant per Europa. Jo soc de les que crec que això és una crisi de valors, és veritat, però també és una crisi de civilització, absolutament. Jo quan anava a la facultat a mi m'explicaven que això d'Europa deia llavors que era un OVNI, un objecte polític no identificat. D'acord que això de l'OVNI anava per altres temes que no tenen res a veure, però si això és un OVNI, un objecte polític no identificat, en aquests moments el tenim vagant per l'espai sideral, perquè ha perdut l'ànima, ha perdut els valors i ja no és absolutament res. Jo crec que aquesta crisi dels refugiats ha posat damunt de la taula les debilitats d'aquesta Europa que té diferents factors, tant interns com externs. Del tema de Turquia ja se n'ha parlat, hem venut absolutament la nostra ànima al diable, a canvi de 6.000 milions d'euros hem intentat que ens arreglin un problema i aquí també hi entra una altra derivada que és la crisi del lideratge europeu pel que fa a la política exterior que es té en aquests moments. Però també he posat de relleu la crisi dels refugiats, jo crec, els greus problemes interns que té Europa, una crisi, una Europa mancada de demos, una Europa mancada d'ànima i que ha posat de relleu en el pitjor dels casos quins són els resultats de l'austeritat. En el moment en què els ciutadans i ciutadanes de la Unió Europea més ho necessitaven, fa fallida el nostre estat del benestar, el fan fer fallida, no és que faci fallida, li fan fer fallida, que és una altra cosa, i en aquests moments hi ha moltíssims ciutadans i ciutadanes que vinculen aquesta fallida de l'estat del benestar de diferents derivades als seus respectius països amb una competència que entra des de fora, que entra a partir dels refugiats pel que fa a l'accés als serveis públics, pel que fa a l'accés a subsidis, a l'accés pel que fa a prestacions. I aquest descontentament el que està clar és que l'estan capitalitzant determinats partits xenòfobs i racistes que estan creixent absolutament i brutalment a dins de la Unió Europea, i aquest és un dels grans perills que tenim en aquest moment com a societat i com a treballadors i treballadores. Una altra reflexió així ràpida. Un dels pilars de l'ànima europea és la lliure circulació de treballadors i treballadores. Jo crec que aquesta ha sigut una de les grans que s'ha aconseguit, i amb el sistema d'asil aquest sistema té limitacions, perquè la limitació és tant que el país d'asil et permet moure internament dins del país, però se't tanca l'espai Schengen majoritàriament. Jo vull arribar aquí. Vull arribar que hi ha diferents comentaris que a mi, i a més em dol bastant sentir-los a determinades persones que et diuen els sirians, ostres, tu, venen cap aquí, parlo dels sirians, afganesos, és igual, són gent molt qualificada, fixa-t'hi, tots tenen estudis. I a mi m'indigna bastant perquè penso, hòstia, i el pobre pagès ha d'estar allà esperant que els talibans vinguin a casa seva i facin el que hagin de fer, o un sirià que té una botiga d'aquestes que n'hi ha bastantes per Damasc i per altres zones que ven el que pot, ha d'esperar perquè no és qualificat.
Jo crec que aquests comentaris són comentaris que fan molt de mal, perquè a més, amb el sistema d'asil el que podem estar és al llindar d'una certa competència de països per mà d'obra qualificada. És a dir, jo només vull els exiliats o només asilo a persones altament qualificades. I és en tant en quant estem creant, jo crec, un petit monstre a casa nostra d'aquesta Europa que s'està quedant sense valors d'una manera absolutament dantesca i ràpida. Quin és el rol dels sindicats i del sindicalisme en tota aquesta història? I és un rol que jo faré molta autocrítica, perquè hem de ser molt autocrítics. Els sindicats en aquests moments tenim una cosa que es diu Confederació Europea de Sindicats, que és una suma de sigles sindicals, no és un verdader sindicalisme europeu, perquè si vosaltres aneu a una reunió de la Confederació Europea de Sindicats veureu que ja cadascú defensa el seu territori i el seu propi estat, i això és evident que resta i no suma. De fet, fa poc es va fer una cimera a Roma per parlar del tema dels refugiats i bé, evidentment allà es veia el posicionament dels sindicats del sud, el posicionament dels sindicats del nord i el posicionament dels sindicats de l'est, que és absolutament dantesc. I jo abans deia que això a Europa era una crisi de valors, i jo entenc que els sindicats i el sindicalisme, si a la Confederació Europea de Sindicats deixem que quallin determinats discursos com el que estan fent els sindicats en aquests moments de l'Europa de l'Est, no tindrem una crisi de valors als sindicats, que moltes vegades segurament ja la tenim, sinó que serà absolutament dantesc i ens conduirà a la nostra pròpia fulminació. I amb això soc molt crítica, crec que hem de fer autocrítica i que el rol dels sindicats ha de ser molt clar de no posar treballadors versus treballadors, que és en aquests moments el que se'ns està intentant posar. És evident que des de fa molts anys amb el tema de la migració ja se'ns està intentant dir és que vindrà gent de fora i el que farà serà rebaixar les nostres condicions perquè hi haurà més mà d'obra. Escolteu, això que els expliquin els canadencs. Això que els expliquin, escolteu, senzillament hi ha una crisi que és una crisi econòmica, que és una crisi que té moltes altres derivades, que són derivades macroeconòmiques, que són derivades d'aquest austericidi que se'ns està sotmetent als treballadors i treballadores i que evidentment, més enllà del que és per produir, que és un trencament social, el rol dels sindicats ha de ser mantenir la cohesió social. I mantenir la cohesió social perquè jo fa pocs dies, i aquí tenim un representant de la Generalitat de Catalunya, obro un diari, estava esmorzant allò típic que fas el dissabte, esmorzes, obres el diari i et veus un anunci de la Generalitat de Catalunya, no? I et deia, què està fent la Generalitat pels refugiats? I et deia, targeta sanitària. Collonut. Pla d'inclusió a l'escola si arribes pels crios. Collonut. Llavors et deia, inscripció al SOC, al Servei d'Ocupació de Catalunya. I entre parèntesis et posava com tothom. I jo vaig pensar que això era demolador. Era demolador perquè aquest com tothom estem prejutjant que aquí ens arribaran refugiats i el que faran serà, i us ho dic, jo que estic al Consell de Direcció del SOC i que em diu jo us quedem Consell de Direcció, penso fotre això per dalt i per baix. Perquè estic prejutjant quan li dic que jo tindré dret a inscriure al SOC com tothom, que la persona que ve tindrà uns certs privilegis o la persona que ve m'estarà entrant en un moment, doncs l'atur és el que és, m'estarà entrant per damunt d'un altre. I és un tema que jo crec que hem d'evitar i és la primera persona que li faig la reflexió de l'administració de la Generalitat, que consti en acte, que no he tingut ocasió, que hem d'evitar perquè si trenquem la cohesió social del país serem pell i és més, no és que haurem vengut la nostra ànima al diable perquè com a societat segurament ja no serem res. Així, tres reflexions ràpides, jo ho deixaria aquí si podem entrar en un debat. Gràcies. En primer lloc, Manel, si tens alguna cosa a dir sobre la referència. Bueno, refereixo si alguna és ja, si ho he apuntat per res. Bueno, vull dir que ara ja obrim entre tots plegats, hem de ser Paula i
públic, vull dir que fem un diàleg a partir del que s'ha sentit aquí, que em sembla molt interessant. Bueno, les seves reflexions sobre algunes coses que s'han dit, no? Sobretot comentaris, ho he dit vosaltres m'ha agradat molt també, però comentaris el que han dit l'Andreu i el Manel. Una és, em reflexiona el que es pot fer, evidentment, més enllà del voluntarisme, que és molt necessari, el que podem, per vosaltres, però reflexionant que quin món volem anar, no? Que previngui això, evidentment la solució serien dels conflictes i que un cop es produeixen doncs hi posi remei d'una forma més eficaç, no? I en aquest sentit, això pot ser una reflexió molt abstracta i fins i tot una mica oportunista, però hi ha dues grans línies, no? Cap on pot avançar la humanitat, que és la via de l'estat-nació o la via del federalisme. O sigui, i aquí jo crec que fer bandera de la superació de l'estat-nació i de buscar institucions de cooperació, institucions de cooperació democràtica, això és el federalisme. I en aquest sentit, la Unió Europea és un intent parcialment exitós d'això. O sigui, el gran territori de guerres i refugiats del món al segle XX va ser Europa. La Unió Europea això ho ha frenat. I per això, crec que merescudament, a la Unió Europea li van donar el Premi Nobel de la Pau, perquè la Unió Europea ha evitat les guerres que van assolar el continent i a partir d'aquest continent al món al segle XX. Com seria la situació actual sense la Unió Europea? Com se sentiria Viktor Orbán, per exemple, sense les restriccions que li imposa la Unió Europea? I és de ser molt lliure, però és que si no fos la Unió Europea encara seria molt pitjor. O sigui, gràcies a la Unió Europea les coses no són molt pitjors a Europa i al món. Per tant, el que volem és, evidentment, reformar la Unió Europea i que la Unió Europea sigui fidel als seus valors originaris. Però el model no és eliminar la Unió Europea, sinó que hi hagi més unions europees pel món. O sigui, potser comparem com ha sigut la descolonització a Àfrica i Orient Mitjà i com ha sigut Amèrica del Nord, amb Canadà i els Estats Units, grans agregats democràtics federals, o com és a la Índia. Com seria el subcontinent indi sense una gran estructura d'agregat democràtic federal com és la Índia. Però seria com Àfrica, amb sobirans del sud, no sé què, els hutus, els tutsis, tot això. Probablement, no ho sé, ja dic, sembla una mica oportunista. Crec que aquí hi ha una reflexió que ens interessa. És una cosa que deia el Manel i jo el coneixem des de molt de temps i potser ens vam conèixer precisament des de l'Ajuntament de Barcelona sent solidaris amb Sarajevo. Me'n recordo que una de les primeres coses que vam fer quan jo vaig entrar i tu m'ajudaves era portar unes noies de Sarajevo que eren d'ètnies diferents, que bé sabeu el restitut d'elles, no? I bueno, i ara quan comença a produir maravillades, no? Tu apel·les a lideratges i tal. Bueno, però les maravillades tenien lloc en un context. Les maravillades, que ens estimem molt el Pasqual Maragall i tot això, però tenien lloc en un context. O sigui, el Pasqual Maragall era una persona escoltada al Palau de la Generalitat, a Madrid i a Europa, perquè vam organitzar uns Jocs Olímpics i aquí va venir el Yeltsin en aquella època i el Clinton devia ser. O sigui, Barcelona era escoltada. O sigui, les coses tenen lloc en un context. Els lideratges eficaços tenen lloc en un context institucional i aquest context institucional és un context de cooperació i de reforma cooperativa, no d'anar cada un pel seu compte, diguéssim. Vull dir aquesta reflexió, lideratges sí, però lideratges en un context institucional que ens ha de preocupar i que a vegades segons quins discursos, clar, a mi també em va fer molta pena, Manel, fa un any i vaig anar allò de Srebrenica, perquè vam haver de dir, bueno, no va ser exitós allò. Però clar, no va ser exitós per què? Perquè tenim una televisió pública que es dedica a promoure uns valors que es donen d'hòsties amb el de Srebrenica. Clar, els lideratges sortiran quan ho facin en un context institucional que recolzi aquestes idees i quan siguem capaços de promoure una opinió pública que valora la idea de la concòrdia, la cooperació, la solidaritat i no les coses que es dediquen el 90% del temps a promoure la televisió pública catalana i espanyola. Sí, la verdad que este acto es muy agradable porque
de confrontar el espíritu de los que estamos aquí, porque más o menos tenemos una comunidad. Quería hacer también como apoyar, subrayar lo que decía en la anterior intervención. A mí me gustaría saber qué sería de África en estos momentos si cuando Nasser quiso hacer un panafricanismo desde Occidente, desde la Europa que ya dividida, se le impidió a toda costa, entre ellos los ingleses que ya hacían de las suyas entonces. Y además de esto, hay un tema que no ha salido y a mí me parece de gran importancia. Primero, Manuel decía la necesidad de los políticos valientes. Va a ser muy difícil que los encontremos, porque ellos cada mañana, cuando se levantan, miran las encuestas. Entonces, por ahí, y la sociedad, desgraciadamente, va muy lenta en la hora de avanzar en según qué ideas. Pero sí que es cierto que sería muy, muy interesante disponer de intelectuales audaces y honestos. Porque, fijaros, estamos en África, donde la sociedad está masacrada, y resulta que en esos países, las multinacionales están trayendo pingües beneficios cada día, con lo cual les extraemos las riquezas que tienen allá, y en cambio nos extrañamos de que vengan la pobre gente que no encuentra un lugar de trabajo allí. ¿Qué papel tienen, por ejemplo, las etnias? Es evidente que lo tienen, pero la religión, que está en el trasfondo de todas las guerras. ¿Cuándo vamos a intentar que se cree opinión respecto a la necesidad de separar la Iglesia y los Estados? Incluso en Occidente, en Europa, estamos, en España en concreto, imbricados a las religiones y las políticas, pero ya no digamos en los gobiernos africanos. Allí no distingues cuál es la religión de cuál es la política, y esto sigue siendo su enfermedad. Repito, he hecho a faltar los intelectuales que creen opinión en este sentido. Me parecía oportuno. Y para Laura, muy oportuno que hagas autocrítica. Yo veo que la globalización, y esto se ha dicho abajo antes, se ha hecho de modo desequilibrado. No ha sido una cosa que haya ido avanzando más que con criterios financieros. Para mí solo ha avanzado decisivamente por ahí. Y yo digo, ¿cómo no puede oírse la voz de los sindicatos y denunciar que estamos consumiendo productos que se fabrican en otros lugares bajo parámetros de esclavitud? A mí me gustaría escuchar esto también con más frecuencia, especialmente de los sindicatos. ¿Alguna otra intervención? Jo crec, Laura, que hem de ser curosos a l'hora d'explicar aquestes ajudes que pot tenir la gent que no, i si està mal redactada l'exposició estudiem-ho, però sí que la comunicació que li tenim que fer a la ciutadania és que la gent, quan els acollim aquí, entren en el circuit al màxim de normalitzat possible. I en aquest sentit, jo crec que la idea del com tots és perquè el nostre estat de benestar té que preveure que aquí hi ha una gent que ens pot anar arribant periòdicament i que tenen que entrar en el nostre circuit al màxim de normalitzat. En el viatge que vam fer per la primera setmana de maig al Líban per estudiar la col·laboració que tenim que fer entre el govern de Catalunya i les autoritats libaneses pel treball que estan fent, que farem un programa coordinat de totes les administracions. Una de les propostes que hi havia és una proposta que, igual que es va fer en l'època dels Balcans, les universitats catalanes estan preveient uns cúpuls de gent per poder acollir estudiants sirians per acabar els seus estudis i buscar la manera com aquests nois i noies poden venir aquí, sigui a l'Autònoma, a la Universitat de Barcelona o a la Pompeu Fabra, per acabar els estudis. Parlant allà a l'Aidut amb les autoritats, dèiem, per què no fem que la gent que ho necessiti més, siguin libanesos o palestins o siris? Per què tenim que fer una mesura només
pel refugiat. Si hi ha aquesta possibilitat que podeu fer aquí a Catalunya, perquè no busquem un sistema en què la gent que està anant a les universitats libaneses que ho necessiti més. En aquest sentit de dir, buscar ajudes que si no en treien l'etiqueta de que són pels siris o són pels refugiats o són pels... En canvi són per la gent que necessiti aquestes ajudes. A mi em sembla que la solució dels estats-nació, que al final, quan toca discutir aquests temes, estan discutint els estats-nació, però les solucions normalment sempre són a nivell al màxim de local possible. Hem dit moltes vegades, treballant des del municipalisme, que podíem estar mirant totes les grans vingudes de cayucos, però al final aquells nois, majoritàriament eren nois, estaven allà a la plaça Catalunya intentant buscar-se la vida, perquè al final la trinxera d'aquests conflictes està a la ciutat. Entre aquests estats-nacions que decideixen i que fan 4 cimeres discutint cúpuls i la solució que tindrà que haver-hi a nivell local, jo crec que Europa en aquest moment no té la mira tampoc de decidir aquestes coses amb la millor proporció possible. Hi ha unes forces d'estats-nació i de grans estats discutint a Europa grans que després es tindran que aplicar a nivells molt més reduïts de territori. A la millor és el bon moment per trobar aquestes millors escales per discutir els temes. Són tots. Si Laura hi havia una referència... Sí, jo només dic que el del SOC no ajuda. No. Amb la nostra feina de cohesió i que no se'ns trenqui la societat pel mig, a mi em sembla que no ajuda, senzillament, perquè podem dir, escolta'm, que sabíeu que l'estat del benestar aguantarà el que aguantarà i que tothom és molt conscient, però no per usar específicament el SOC com tothom. I no en tema sanitari... No, als altres llocs. I jo que soc bastant obsessiva de la tasca que ens toca els sindicats aquí, doncs això crec que no ens ajuda, ja està, senzillament. Pel que fa al tema que deia de l'autocrítica, en aquests moments tots estem al carrer protestant pel TTIP, no? Tots. Però aquí hi ha un problema, és que el problema no és el TTIP. El problema es diu l'acord comercial, l'acord que hi haurà amb Xina. Que aquest s'està negociant d'amagat, encara amb més opacitat i més nocturnitat i gelosia per part de la Unió Europea, que farà que Xina sigui considerada per l'OMC economia de mercat. No t'estic dient bé la frase, economia, no és ben bé economia de mercat, però hi ha una altra, i que farà que la siderurgia a Europa i la indústria química a Europa desapareixin en 10 anys. Res i curt. Això serà així. Doncs perquè, evidentment, perquè no estem jugant amb les mateixes regles del joc, uns i altres. Primer perquè la Xina, la siderurgia, s'està subvencionant per part del govern xinès perquè és el que és, i perquè la química s'està subvencionant i a part que s'està subvencionant no juguen amb les mateixes regles en salut laboral, amb les mateixes regles amb negociació col·lectiva, amb salaris mínims, etc. I això passarà, doncs, jo crec que al setembre, per l'última notícia que en tinc, al Parlament Europeu, que no tenen accés absolutament a cap paper dels que hi ha hagut, passarà amb una votació al Parlament Europeu, però és que han dit que digui el que digui el Parlament Europeu, això va a missa i l'acord amb Xina serà una realitat. Això enfonsarà l'economia europea, doncs, no ho vull ni pensar. Això encara farà que evidentment les llistes de l'atur pugin i s'accelerin, i això farà que la crisi europea és evident que la crisi europea pujarà encara més, o sigui, és evident, sempre dic que això de la crisi europea, qui diu que hi ha brots verds està molt bé, però mai s'està posant tant de relleu com ara que una cosa és la macroeconomia i l'altra és la microeconomia. Nosaltres que sortim al carrer sabem que la crisi no ha passat, al contrari, cada dia és més dura. I jo faig autocrítica perquè davant de l'opacitat de la Comissió Europea, davant de l'opacitat de totes les institucions europees pel que fa a aquestes negociacions, el nostre rol és molt difícil i molt complicat, els sindicats. És complexíssim, perquè és veritat, tu sents els sindicalistes dels països de l'est que neixen i viuen en una altra cultura i no volen refugiats.
senzillament no en volen. I tu ja els hi pots explicar, el que vulguis, solidaritat, cohesió, nosaltres som internacionalistes per vocació, ens és igual d'on vingui la gent, ens és absolutament igual, que no en volen. No en volen doncs perquè allà el sindicalisme està absolutament cooptat per diferents tradicions i moltes venen de la dreta que va assumir el seu rol de confrontació amb les diferents amb l'Europa de postguerra. Doncs és complicat, el nostre rol és complicat. El que passa és que jo sempre dic una cosa, que quan no saps molt bé què fer en aquesta vida, jo sempre dic al sindicat, quan no saps molt bé cap on tirar, te n'has de tornar als valors. I els valors diuen que el sindicalisme és internacionalisme, és humanisme i sobretot és fraternitat. I en aquest jo crec que aquí ens hem de plantar a la Confederació Europea de Sindicats i dir que hem de tornar als nostres valors i que el sindicalisme de l'est no és sindicalisme, és una altra cosa que no sé ben bé què és. I és veritat que a vegades això ens pot comportar 3 passos endarrere, que ens en comporti, però no hem de perdre mai ni els nostres fonaments ni les nostres arrels. Es que, perdona, este desarrollo asimétrico de la globalización, como mínimo tiene que asumir o exigir que aquellos países con los que hay intercambio comercial sean países donde en ambos se respeta las leyes de la Organización Internacional del Trabajo. Si no, no podemos. Si Espanya no ha signat alguns dels acords, no ha signat l'acord de treball domèstic, el 189. Però és que nosaltres mateixos a Espanya no signem molts dels acords de l'OIT, clar. És que què esperem? Perdona, però és que això és complicadíssim. Bueno, jo voldria... Sí. Jo voldria fer una reflexió en la línia que ha fet el Quico, perquè també tota aquesta jornada estava amb aquest marc, no? I és que precisament, és dir, els ciutadans, jo diria els ciutadans, em diria els polítics, els ciutadans cada vegada han trobat d'altres camins de fer-se presents, no? Per exemple, aquí hi ha hagut una crisi molt gran d'habitatge, hi ha sigut associacions que no estaven previstes, no són ni els partits, els sindicats, els que s'han conscienciat, o podem dir el mateix en el cas dels estafats pels bancs, doncs també han sigut associacions a vegades de consumidors, a vegades que estan plataformes que s'han improvisat. I amb això no faig cap crítica als sindicats, simplement dic que quan un veu que hi ha una realitat i hi ha una altra associació que es veu, han de mobilitzar-se. Moltes vegades vols dir no és en contra, sinó que dir aquests han vist aquest problema i l'han de començar. Llavors, jo penso que viu un món que els ciutadans han d'aprofitar tot el que hi ha. I tot el que hi ha és aquest aspecte d'internacionalisme, humanisme, fraternitat, aquests esperits, en el món que vivim, té estructures. I el Parlament Europeu és molt fluix, però jo defenso el Parlament Europeu. La OIT, la gent és el que és, però jo estic. Ara, per exemple, el debat del TTIP, una de les filosofies de fons és l'harmonització de la legislació americana amb l'europea, que és un dels grans temes de fons. Amb el tema laboral, Espanya, per exemple, sempre amb aquesta harmonització, Espanya ha firmat 55 convenis de l'OIT. Els Estats Units, dels 8 fonamentals, en té 2 firmats. I dels altres, 13. Doncs, escolti, nosaltres hem de defensar institucions federals, institucions universals, és a dir, que nosaltres, encara que estic dient abans que la Unió Europea està incomplint les seves pròpies lleis, té un tribunal a la Unió Europea. I jo m'agradaria que aquest tribunal, ho veurem segur, primer, que demani responsabilitats per aquesta il·legalitat del tractat, perquè això forma part del tractat, però sobretot també hi ha tribunals penals. És a dir, el que està passant amb les decisions que s'han pres amb els refugiats hi pot haver responsabilitats penals. Per tant, és a dir, que amb tot això, és a dir, jo estic a favor de les institucions federals, de les institucions universals, i perquè és els únics ganxos que poden tenir els ciutadans que han fet, doncs aquí, per exemple, tota la batalla amb el tema d'habitatge,
han tingut molt recolzament de la Unió Europea. Estem al Tribunal de la Unió Europea, que s'hi ha fet de resolucions, tu cites també el de les Nacions Unides, escolti, tots els falls públics, però on te pots agafar? Per tant, jo crec que a mi em sembla el que plantejava el títol, jo em sembla que hem d'anar amb un que sigui no tan sols d'una federació pensar en Espanya i Europa, sinó universal. És a dir, cada vegada jo crec que la situació d'Europa cada punt. És a dir, que perquè a mi em preocupa més que les desigualtats més grans del món estiguin entre una vorera i l'altra del Mediterrani, és el post del món té aquestes desigualtats. És a dir, que el que està passant aquí no és casual. Des del punt de vista fredament, que vingués un senyor d'un altre planeta que fes un anàlisi del món com està i diu, escolti, és que és lògic que aquests que són els més pobres estan al costat dels més rics, es diu, n'hi ha més diferència, doncs han de voler anar corrents cap allà. Només la ceguera ideològica, que el Fons Monetari Internacional fa uns dies ha fet uns informes de les avantatges de la migració, o sigui, és beneficiosa per tot, però el món no funciona amb anàlisis macroeconòmics, el món funciona més el discurs xenòfob que el discurs racional i democràtic, això ho estem veient. És a dir, llavors, no sé si ho has dit tu abans el que demanaves. Jo vull afegir un altre factor, no tan sols els intel·lectuals. Jo penso que una bona part del mal que tenim és els mitjans de comunicació, un sector dels mitjans de comunicació, que ho estem veient a Alemanya i a Anglaterra, que estan tenint una conducta completament antisocial, antihumana i antidemocràtica. És a dir que, i això sembla com si als altres mitjans que tenen actituds correctes no estigués ben vist parlar-ne, no? Però escolti, hem de parlar d'això. És intolerable les campanyes que fa el Sant o que fa el Bill Clinton, que estan excitant tot el dia i sempre hem de ser un descobert basat en mentides. Així que jo crec que aquí, en els periodistes, el que ens hem de dedicar és a dir, escolti, això és mentida, això és mentida, això és mentida. Dir-ho, doncs dins de les nostres possibilitats. I escolti, no és veritat. Jo això ho vaig viure a Bèlgica. A Bèlgica vaig viure que els flamencs deien, nosaltres cada any regalem un cotxe en els balons, que són uns gandús que no treballen. Els regalem un cotxe. Llavors, quan estaven defensant la independència, no tenia cap ni peus, perquè no era veritat, no s'han separat, no que no s'han separat. Doncs els inglesos deien, nosaltres a Europa cada setmana 350 milions de lliures que si els tinguéssim es podien dedicar al nostre servei. Bueno, després s'ha fet els números i no arriben ni a 200 milions. És a dir que una part d'això és la lògica de transferència d'un estat més ric a uns estats més pobres com són Polònia, com són Bulgària. Hi ha unes transferències que són mínimes a Europa, perquè al final tot el que es vol és un 1% del PIB. És a dir que... Sé que surto un moment de l'objecte de la xerrada d'avui, però aprofitant el que deies, segueixo bastant tot el que puc el tema de Colòmbia i el paper que estan fent els mitjans de comunicació contra el procés de pau, els grans mitjans de comunicació contra el procés de pau, i com estan soliviantant a la població, com estan fent sortir al carrer per protestar contra el... I parles amb la ciutadania i estan esperançats. Però jo segueixo bastant la televisió anglesa i la francesa, i últimament m'he entretingut a escoltar el Nigel Farage i la Marine Le Pen. No, ells diuen que estan preocupats pel racisme a Europa. Ells estan preocupats pel racisme a Europa. Ells el que volen és la llibertat i la democràcia. Dos petits comentaris, un sobre el federalisme. Els estats que han tingut una reacció més proactiva a la crisi, a la situació, ja no m'agrada parlar de crisi, però a la situació dels refugiats a Europa o arreu del món, a Europa, són aquells estats que tenen estructures federals. Canadà és un, 25.000 persones de Grècia durant els últims mesos. Canadà és un, 25.000 persones que van arribar a les costes gregues van ser reassentades a Canadà, amb un procés rapidíssim. Penseu que les 160.000 persones que tenien que reubicar-se al territori europeu durant aquests 2 anys, des del passat mes de juny fins al mes de juny de l'any que ve, només se n'han reubicat 2.283, un 1,34%. Grècia ha fet 25.000 de tot. Alemanya va tenir una política proactiva inicialment, que després es va veure coartada per mitjans de comunicació, per una opinió pública cada cop més... Estats Units,
tot i les seves mancances en altres aspectes, en temes d'asil, etc., però és el país que més reassenta del món, unes 60.000 persones de les 108.000 que hi ha reassentades arreu del món. Reassentament és anar a buscar persones en un territori determinat que estan a Jordània i les reassentes als Estats Units. Espanya s'havia compromès a reassentar en 2 anys 1.200 persones dintre d'un esquema al voltant de 22.000 persones i no n'ha reassentat ni una. Sí. No, 15.000 refugiats, però d'aquests 15.000... No, una cosa és el pla de reubicació, que Espanya va dir que reubicaria, no? Són ja en territori europeu, 14.900 i escaig. D'aquestes n'han arribat 300, amb les dades i de reassentament havia compromès a reassentar des del Líban i des de Jordània 1.200 persones sirianes. No n'ha reassentat a cap des de l'inici de l'esquema, que és el juny de l'any passat. I altres països estan fent esforços, i especialment els estats federals tenen aquesta vocació de respondre de forma més d'això.